creem un arxiu i podem crear a partir d'aquí doncs, aquesta reproducció de la mateixa figura i en el fi efecte doncs, que es pugui malmetre o que pugui patir algun dany doncs, està, per dir-ho d'una manera planera, guardada, està arxivada i es pot acabar reproduint i pot tornar una altra vegada a lluir, en aquest cas, doncs, a carrers i a places. S'està treballant en el desenvolupament d'aplicacions de realitat virtual i realitat augmentada per difondre aquestes figures, així com en la cerca de noves fórmules per imprimir en 3D aquests models i poder-ne crear motlles per la seva futura conservació. Tenim, per exemple, minijocs de l'App Store, que els podeu buscar, com Carrera Bestial, que són doncs, un minijoc de carreres amb les diferents bèsties que van voler-hi participar. Hem fet algunes coses, vàries, de realitat virtual, com la Plaça Bestial, que està enfocada a que els nens o persones amb discapacitats que no poden disfrutar de la Festa Major puguin accedir a una experiència similar i acostar-se a les bèsties, veure-les de prop.